T'agradaria començar a córrer i no saps com fer-ho? Soc l'Esteu Rovira, d'Earth Team, i jo t'explico. M'acompanyes? Anem-hi! Per iniciar-se en el món del córrer, no hi ha molts secrets, però sí que hi ha unes regles. Entrenar pas a pas i ser constant, aquest és un dels secrets. No fer massa al principi i deixar-ho després d'unes setmanes, sinó millor començar pas a pas i anar progressant a poc per així agafar la constància de fer l'exercici. Esforç i sacrifici són dues paraules que no agraden gaire, però que són molt importants i que augmenten l'autoestima si es van aconseguint a poc. Les ganes. Si estàs veient aquest vídeo és que ja les tens. Llavors estàs preparat per començar a fer el canvi. Material. Les sabatilles. No cal que surtis corrents a comprar unes sabatilles noves. Busca el que tinguis a casa. Algú que no sigui massa gastat ni massa nou. Les que utilitzes sempre. I aquestes són les que hauràs de començar. Si evidentment, si no en tens, jo et recomano que vagis a assessorar-te a una botiga, sempre explicant el que estàs fent. Pantalons i samarretes. Segur que a casa en tens moltes. Les samarretes, el meu consell és que no siguin de cotó, que siguin de material sintètic, perquè així es poden transpirar millor i és més agradable a l'hora de suar. I si ja tens tot això, toca començar, no? Començarem amb un entrenament de 20 minuts. Et sembla molt? Doncs no ho és. Els 20 minuts els dividirem en 4 parts, que se'n diuen blocs, que els blocs són de 5 minuts. Aquests 5 minuts els dividirem en 2. 4 minuts caminant i 1 minut trotant. Els 4 minuts caminant han de ser àgils i sostenibles. No anem a passejar i tampoc anem a fer un rècord. Caminar, sostenible i àgil. I en 1 minut trotant ha de ser tranquil, que puguis respirar. No anem a guanyar cap cursa, no et preocupis pel ritme. I tot això ho repetirem 4 vegades. Al final d'aquestes 4 vegades, quan portes els 20 minuts, caminarem àgilment durant 5 minuts més, perquè així les pulsacions baixin. I recorda beure aigua abans i després. Durant l'exercici no cal. I et preguntaràs quants cops a la setmana ho he de fer això. Per mi la primera setmana s'ha de fer 3 cops, en dies alternatius, perquè així el cos pot estar descansat i els músculs assimilar el treball que has fet. En resum, 20 minuts, 4 blocs, cada bloc de 5 minuts. D'aquests minuts són 4 caminant, 1 minut trotant. Al final, 5 minuts per recuperar. I això ho farem la primera setmana. Si veus que necessites 2 setmanes, no hi ha problema. Ja t'explicaré com progressivament anirem augmentant. Recorda, si t'agrada aquest tipus de vídeos, subscriu-te al canal, un like, un comentari, fes-me les preguntes que creguis convenients i fins la propera. Adeu!